Doncs abans em reprimia molt i ara doncs, com que parlo més de les meves emocions amb els meus amics, amb la meva família i això. Vaig creure que era molt necessari perquè avui en dia les malalties mentals no es tenen tant en compte com les físiques. Hi ha molta gent que pensa que no és necessari o que s'està exagerant o que realment és com un tema amb el que se li està donant més bombo mediàtic del que se n'hauria de donar i jo crec totalment al contrari, que sí que és necessari. Els meus coneixements han variat a l'hora d'acceptar, no? De saber conviure, saber que hi ha gent que té aquestes malalties, malauradament, saber-la acceptar la persona i sí, han canviat però cap a positiu, saps? I d'obrir la ment, d'obrir els ulls, dir, vale, existeix. Como actualmente estamos en una generación que es extremadamente emocional y donde los psicólogos hacen más falta que nunca y la gestión emocional es vital para cualquier persona ahora mismo, es muy necesario que estén este tipo de cosas en ese punto concreto de la ESO. Els alumnes necessiten sentir-ho, necessiten saber que no és estrany, que no són estranys per pensar o sentir d'una manera determinada. A nosaltres ens feia molta cosa parlar del que ens passava, perquè creiem que eren coses molt estranyes i que realment no les havíem de dir, perquè si no la gent ens prendria per bojos. Però ara, amb tot això, hem après que si tenim un problema l'hem de dir, perquè al final ens pot acabar fent molt de mal. Doncs quan t'enteres de tot això pots reflexionar i pensar en tu mateixa en les teves situacions actuals, en els problemes que has tingut. També pots pensar com els haguessis hagut d'afrontar en aquell moment, si haguessis pogut mirar alguna cosa i això doncs, de cara a problemes futurs va bé perquè dius, vale, això és el que m'ha passat l'altre cop i amb això he pres les eines, per tant ara ho faré de tal manera i això doncs, és una cosa que és guai.